Las tres muertes de Teófilo del Valle, dirigit per Manuel de Juan, recull la història del jove d'Elda mort durant les protestes del Calcer al febrer de 1976. És considerat el primer mort de la transició. Esta vesprada es projecta al Centre Octubre de València dins de la 7a edició de Docs València. Teófilo del Valle es creua el 1976 amb les mobilitzacions obreres a Elda. Un policia armat li dispara 6 tirs per l'esquena. Va ser el primer assassinat de la transició. El documental Las tres muertes de Teófilo del Valle narra y documenta els fets que han romàs ocults durant dècades. Lo que se trata en el documental es de averiguar en qué circunstancias concretas fue su fallecimiento, porque hoy día conseguir esta información realmente se hace muy complejo cuando no ha sido destruïda en muchos casos, ¿no? Les il·lustracions de l'alacantí Carles Esquembre reconstrueixen aquell fatídic dia, però són els testimonis d'amics i familiars de Teófilo, dels líders sindicals i, sobretot, els del jutge Agustín Ferrer, qui han permès conèixer la veritat 47 anys després. Que, gracias a su empeño, no dejarse presionar por el régimen para ocultar los hechos, que su firmeza y su profesionalidad han contribuido de manera destacada a que este país podamos sentirnos orgullosos y protagonistas de nuestra propia historia. El documental mostra les interioritats del sistema repressiu franquista i la impunitat que el definia, uns esdeveniments que marcaren tota una generació i que continua reclamant la fi de la impunitat.